Punt 2. El desenvolupament de la Revolució Francesa. Si recordeu de l'anterior vídeo, i si no, com els youtubers, us deixo aquí una etiqueta i aneu, vam veure que la Revolució Francesa es va desenvolupar en 3 fases. Anem a veure-les detingudament. Primera fase, la monarquia constitucional, 1789-1792. A la primera fase de la revolució, la burgesia moderada va intentar arribar a un acord amb el rei i els privilegiats per convertir França en una monarquia constitucional i parlamentària. D'aquesta manera, l'Assemblea Nacional Constituent va abolir els pilars de l'antic règim. Per això, primer, va decretar l'abolició del feudalisme, és a dir, aquell sistema polític i social de l'edat mitjana basada en els estaments, la servitud personal, els delmes, etc. A més, va promulgar la Declaració de Drets de l'Home i del Ciutadà, que reconeixia els drets i les llibertats individuals, així com la igualtat de tots els ciutadans davant la llei i dels impostos. Declaració de Drets de l'Home i el Ciutadà. Ja estem. De l'home. Bueno, ja, però per algo es comença, no? Aquesta assemblea també va promulgar una Constitució al 1791, basada en la separació de poders, en la sobirania nacional i en la igualtat legal. Malgrat que reservaria al rei el dret de vet, és a dir, que podria canviar unilateralment ell sol alguna llei de les que s'havien signat. A veure, és que no me faltaria. També es va establir el sufragi censatari, que donava el vot només als homes francesos que tinguessin més de 25 anys, amb un nivell de riquesa determinat. Lluïsa, avui no m'esperis per sopar, que he quedat per anar a votar a l'Assemblea Nacional. A votar, diu. Ja. Sí, a votar, Lluïsa, a votar. Un divendres a les 8 de la tarda, ja. Que sé, Lluïsa, el sufragi censatari, que és així. Després de l'aprovació de la Constitució, es va formar una assemblea legislativa que va elaborar noves lleis per implantar el liberalisme. També va obligar a la noblesa a pagar, això és molt important, impostos. Impostos? Que els nobles hem de pagar impostos? Estic molt emprenyat, molt emprenyat. Per defensar la revolució, es va crear un nou exèrcit, la Guàrdia Nacional. Finalment, amb l'objectiu de solucionar la crisi financera que es venia arrossegant i de la que ja vam parlar, es van expropiar els béns de l'Església, el que s'anomena desamortització, i es van vendre a particulars. Ai, Déu meu senyor, és que el món se'n va a la merda. Tot i que a mitjans de 1791 semblava que la monarquia constitucional ja s'estava consolidant, la família real, però, i els privilegiats no van acceptar els canvis i van buscar el suport de monarquies absolutes de la resta d'Europa per restablir l'absolutisme. Maria Antonieta, agafa les teves coses que marxem. Que marxem? A on? No estarem fugint, no? No, anem a veure uns amics, els Àustries, una visita de cap de setmana. Àustria va organitzar un exèrcit per enviar a França i el rei Lluís XVI va fugir de París per unir-se als austríacs. És el que coneixem com la fugida de Varennes, al juny de 1791. Malgrat que el rei fou detingut, l'exèrcit austríac va acabar entrant a França i va avançar fins a les portes de París, al setembre de 1792. Oh, Champs-Élysées, oh, Champs-Élysées, au soleil.